Aleshores es fa que els nens es reunien i anaven a cantar per les cases. I què demanaven? En Pau i Coses per menjar. Danses, més també. Sant Nicolau, visca la pau, panses i figues, nous i olives, i tot el que vulgueu. Que porteu carroma, que porteu corones de Sant Nicolau. Nicolau, panxeta, Nicolau, sisplau, doni'ns la paga i adeu-siau. Oh, galetes de Jo hi vaig veure. Santa Llúcia de Bisbat, 13 dies, Santa Llúcia de Bisbat, 13 dies aquí a Nadal, de Nadal a Sant Raimon, 13 dies, de Nadal a Sant Raimon, 13 dies ben rodons. Baixeu les teses, baixeu de dalt, panses i figues, de nous i olives, tot el que ens dareu, la cistella omplirem. Si voleu que cantem més, porteu figues, si voleu que cantem més, porteu figues i diners. Dies de Nadal a Sant Raimon, 13 dies ben rodons. Tenim alguna cosa. Oh, què és això? Què sona això? Nou. Molt bé.